Vas sempre de bòlit, però no se t'acaba mai la feina. De vegades trobes a faltar el suport dels companys i companyes. Penses que les condicions del teu lloc de treball són inadequades? Això són factors de risc psicosocial. Si les condicions del treball no són les adequades, poden afectar negativament la teva salut física però també mental. Per això l'empresa ha de gestionar els factors de risc psicosocial. Com? Identificant-los i avaluant-los per prevenir danys a la salut derivats de l'estrès i reduir l'aparició de conflictes i conductes inadequades. Quins són els factors de risc psicosocial? Factors relacionats amb l'organització del treball, com per exemple les feines monòtones o repetitives, la distribució de la jornada, la quantitat i el ritme de treball, la manca de desconnexió digital o les feines amb càrregues emocionals elevades. Factors vinculats a les relacions socials, entre d'altres, la manca de suport dels companys i companyes o dels superiors, la sensació d'aïllament que pot provocar el teletreball, les conductes violentes o inadequades, la falta de tracte equitatiu o la dificultat per conciliar vida familiar i professional. I factors que provenen d'unes condicions inadequades del lloc de treball o de l'execució de tasques especialment perilloses. Per què és important que l'empresa gestioni adequadament els factors de risc psicosocial? Per l'impacte positiu sobre la salut de les persones treballadores. Per l'oportunitat de millora a l'empresa. Permet augmentar la productivitat, disminuir l'absentisme i la sinistralitat i reduir les situacions conflictives. I per l'obligació legal que té l'empresa de garantir la seguretat i la salut de les persones treballadores. Recorda, la salut laboral també és salut mental. Entra al web de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i informa-te'n. A la feina, cap risc. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.